La mostra d'art floral de les Fires i Festes de la Santa Creu estarà dedicada al món del circ. Per segon i darrer any es farà a Casa Empordà i comptarà amb la participació d'una dotzena de floristes i jardiners. S'espera superar els 7.000 visitants de l'any passat. Amb més de 7.000 visitants en la seva darrera edició, la mostra d'art floral suma esforços per consolidar-se com una de les activitats més atractives i amb millor acollida del dens programa de les properes Fires i Festes de la Santa Creu. L'exposició es lliga amb el Festival del Circ i s'aprofitarà per combinar les flors amb el material de Circus Art Foundation. Són cartells de gran format, sobretot espanyols, també francesos i alemanys, que estaran a les parets i estaran creant vincles i diàleg amb els centres de flors i les creacions de flors, no només centres de tot tipus, que crearan tant floristes com jardiners. No només aquest diàleg serà a través dels cartells, sinó també a través d'una part de la secció de vestuari que té Circus Art Foundation, que és la de la sastreria Viquer. En total seran 22 vestits de cara blanca, molts d'ells amb motius florals, com a dibuix. Floristes i jardiners preparen les seves composicions inspirant-se en els cartells i el material que s'exposarà. En principi, cada florista farà un muntatge basat en els cartells, en aquest cas que ha triat, i en els vestits. Veureu que tot està relacionat. Cada florista fa el seu muntatge, hi ha que jugaran en cartells i vestits, hi ha que jugaran en cartells, hi ha que jugaran en vestits. Cada una, en veient el material que teníem, farà el seu muntatge. La mostra amb entrada lliure estarà oberta de l'1 al 4 de maig de 10 del matí a 9 del vespre ininterrompudament. I s'obre a les 10 del matí fins a les 21 del vespre. I això és molt important perquè l'any passat es tancava molt aviat i la gent es queixava que no podien visitar-ho. I aquest any els donem una facilitat de les 10 del matí ininterrompudament fins a les 21. Com a complement hi haurà concurs d'aparadors en col·laboració amb Comerç Figueres i els 2 darrers dies de la mostra, també al vestíbul de Casa Empordà hi haurà el tradicional concurs de roses.